Hola, benvinguts al darrer informatiu de Televisió de Manresa. Després de 12 anys i mig, TVM deixa les seves emissions i a partir de la setmana vinent el nostre canal dona pas a un nou projecte. Aquesta notícia que avui tractarem en aquest informatiu de comiat ens hauria agradat no haver-la de donar mai. Amb el tancament de Televisió de Manresa es tanca una etapa professional de les persones que hem format part des del primer dia, el 28 de gener del 2002 fins avui. Però es tanca també un projecte de comunicació local que ha treballat per fer visible la realitat del nostre territori des de la rigorositat i el respecte que es mereix. Un projecte en el qual hem cregut i treballat des del convenciment que el periodisme pot ser alguna cosa més que un simple canal de comunicació, que pot donar veu als ciutadans i als projectes socials, culturals, polítics o econòmics, però també pot ser un altaveu de les injustícies socials i una crítica sempre constructiva de la societat que ens ha tocat viure. Els professionals que a dia d'avui formem aquest petit mitjà de comunicació, el Joan Carles, el Jordi, la Georgina, la Marta i una servidora, volem donar les gràcies a tots els companys que han format part d'aquest projecte al llarg de tots aquests anys. Gràcies també a les entitats i institucions de la comarca amb les quals hem treballat colze a colze. Gràcies als companys del diari Regió 7 que han estat al nostre costat des del primer dia i a la resta de professionals dels mitjans de comunicació de Manresa i la comarca, amb els quals hem compartit tots aquests anys. I sobretot, gràcies a vosaltres, els espectadors, que sou la raó de ser de la nostra feina. Avui es tanca una etapa i mor un mitjà de comunicació, és cert, però amb ell no moren les il·lusions que hi hem posat les persones que en formem part, que hem crescut professionalment i personalment en aquesta televisió. I ens emportem una motxilla plena d'experiències i un grapat de bons amics. Per nosaltres és una pena molt gran veure com el projecte en el qual hem cregut i hem treballat tant arriba a la seva fi. Però marxem contents i orgullosos de la feina que hem fet, que hem intentat fer-la el millor possible, i estem convençuts que queda molt per dir i per fer en el camp de la comunicació local. Segur que els nostres camins es retroben en nous projectes. De tot cor, moltes gràcies i fins aviat. Hola, benvinguts un dia més a l'espai informatiu de Televisió de Manresa. El tret de sortida el donen, com sempre, els titulars dels temes més destacats.
mind. Say, with somebody like you, doing it in a place like this. Come on. I'll never be the same. If we ever meet again, Won't let you get away. if we ever meet again, This free fall got me so. Kiss me all night, don't ever let me go. I'll never be the same. if we ever meet again. Say, if we ever meet again. Do you come here much? I swear I've seen your face before. Hope you don't see me flash, but I can't help but want you more. Baby, tell me what's your story. I ain't shy, don't you worry. I'm flirting with my eyes, wanna leave with you tonight. Do you come here much? I gotta see your face some more, 'cause baby, I'll never be the same. If we ever meet again, won't let you get away. If we ever meet again, this free fall got me so. Kiss me all night, don't ever let me go. I'll never be the same. If we ever meet again. If we ever meet again, I'll have so much more to say. If we ever meet again. If we ever meet again, I won't let you go away. If we ever meet again. If we ever meet, I'll have so much more to say. If we ever meet again. If we ever meet again, I won't let you go away. I'll never be the same. If we ever meet again. Won't let you get away. Said if we ever meet again. This free fall got me so. Kiss me all night, don't ever let me go. I'll never be the same. If we ever meet again, I'll never be the same. If we ever meet again, won't let you get away. If we ever meet again. This free fall got me so. Kiss me all night, don't ever let me go. I'll never be the same. If we ever meet again. Hem aconseguit que tinguis informació actualitzada a cada hora en punt. Hem aconseguit que el bàsquet i els esports en general tinguin el ressò que es mereixen. Hem aconseguit que passin pel nostre plató persones que realment t'interessen. Hem aconseguit fer-te arribar les propostes amb un format fresc, dinàmic i innovador. Hem aconseguit que siguis testimoni de concerts, esdeveniments, actes populars i multitudinaris. Hem aconseguit que ho puguis viure sense moure't del sofà. I hem aconseguit ser la teva televisió de proximitat. Televisió de Manresa. Fem televisió per tu.